Aquest cap de setmana el Prat ha acollit el Coordenades 2012, on 38 artistes pretencs han fet les seves intervencions artístiques per tal que tothom les pogués gaudir. El Coordenades està organitzat per la Lanzadera, una organització col·laborativa que pretén fer visible, promoure i potenciar el teixit creatiu local i establir un espai d'intercanvi, formació, debat i reflexió sobre les pràctiques creatives. La idea era crear una pàgina web on es mostrés el Coordenades 2012, però que també aparegués tot el grup d'artistes que han participat, que som la Lanzadera. O sigui, la Lanzadera és una organització que és d'on neixen totes les idees i Coordenades 2012 seria l'event o avui, que és el dia en què es mostra. Aquesta activitat, que s'ha fet extensa a tots els pretencs, s'ha durat tot el dissabte. Per tal de fomentar la participació ciutadana, els organitzadors han creat un àlbum de cromos per completar. A cada intervenció es podia recollir un petit sobre amb els cromos corresponent a l'activitat visitada. Tot i el mal temps del dissabte, la gent s'ha animat i la participació ha sigut molt bona. Aquí, que tenim aquí al darrere tots els àlbums, sí que estan venint a recollir-los, sí que la gent estem preguntant per als recorreguts i sí que ens diuen que sí que la gent va amb l'àlbum, i també és que com hi ha una programació, doncs la gent es va movent per seguir aquestes activitats. Durant tot el dia, els pretencs s'han pogut gaudir de les exposicions, escultures i instal·lacions participatives que els artistes han dut a terme per tal de donar-se a conèixer.